Hola, molt bona tarda. Un home de 35 anys ha quedat ferit de gravetat per una explosió de gas butà que s'ha produït aquesta matinada al forn L'Espiga, a Can Palet. Els expliquem de seguida, abans altres titulars, d'avui dimecres 9 de gener. L'exalcalde de Terrassa, Pere Navarro, ha estat seleccionat entre els 98 alcaldes que optaven al Premi World Mayor 2012, un guardó que cada any convoca la Fundació Britànica City Mayors. Els concessionaris tanquen el 2012 amb una caiguda en les vendes de vehicles del 20%. Les xifres no han parat de baixar des de 2008. La venda de motos pateix un descens del 5%. Després de 20 anys de silenci, el director Antoni Padrós torna amb una nova pel·lícula, L'home precís. Es tracta d'un conte de Nadal amb l'estil personal que caracteritza el cineasta terrassenc. A 6:15 del matí s'ha produït una forta explosió al número 58 del carrer Bages, a Can Palet. Els bombers han trobat un home ferit greument. No hi havia foc perquè ha estat una deflagració per una fuga de gas butà al soterrani d'un forn. Una persona ha quedat ferida de gravetat quan una bombona de butà ha explotat al forn L'Espiga, situat al carrer Bages número 58, al barri de Can Palet. Els bombers han rebut l'avís a 6:15 del matí. Tres dotacions de bombers s'hi han desplaçat, però no han trobat foc a l'immoble, una botiga de pa amb forn a la planta semisòtan. El ferit, un home de 35 anys, l'han trobat al subterrani, amb cremades de segon i tercer grau que li han afectat el 60% del cos. Immediatament, una ambulància del sistema d'emergències mèdiques l'ha traslladat a la unitat de grans cremats de la Vall d'Hebron. Segons els bombers, l'explosió s'ha produït per una fuita en una bombona de butà situada en una cambra on es fa el pa. L'ona expansiva ha causat destrosses importants a la botiga, sobretot a la persiana i a la fusteria exterior del forn. Tot i els desperfectes, els bombers han revisat l'edifici i han confirmat que l'estructura no ha patit danys. El govern socialista de Manuel Bustos es troba cada cop més aïllat a l'Ajuntament de Sabadell. Ahir a la tarda va quedar palès al ple de gener. Tota l'oposició va votar en contra de tots els punts del dia. Volen que es compleixi l'acord del ple de desembre, on demanaven apartar dels seus càrrecs a tots els imputats del cas Mercuri. El ple municipal de Sabadell d'aquest dimarts ha posat de manifest l'aïllament total del govern socialista de Manuel Bustos. Just abans de començar la sessió, els 14 regidors dels 5 grups de l'oposició anunciaven el vot en contra de tots els punts. El motiu, que l'alcalde accidental, Joan Carles Sánchez, no havia complert els acords del ple de desembre per apartar de les seves funcions executives els 7 càrrecs electes i de confiança imputats en el cas Mercuri, que investiga presumpta corrupció urbanística. El conjunt de l'oposició hem acordat i fem públic ara que no donarem suport a cap dictamen que presenti l'equip de govern en el ple municipal fins que l'equip de govern apliqui les pràctiques i actituds diligents que considerem imprescindibles per a generar la confiança perduda. Ja dins el ple, sense Manuel Bustos, Sánchez anunciava la retirada dels 15 primers punts de l'ordre del dia per evitar que fossin tombats. Es va passar així a les propostes de resolució presentades en bloc per Convergència i Unió, el PP, Entesa per Sabadell, Iniciativa i Esquerra Unida. Aquí encara es va posar més de manifest el front opositor i la soledat dels socialistes amb l'aprovació de la reprovació de l'alcalde Manuel Bustos i dels regidors imputats Joan Manau, Paco Bustos i Ricard Estrada. També la de l'alcalde accidental Joan Carles Sánchez per no voler complir l'acord del desembre. Aquest bloc està funcionant precisament en defensa de la democràcia. No està anant contra ningú. Està anant a favor dels ciutadans, a favor de la ciutat, a favor de recuperar la normalitat del dia a dia. No perdin l'ocasió que se'ls està oferint dia rere dia de poder aconseguir aquesta normalitat. Facin el favor d'escoltar el que s'està dient en aquest ple, el que estan dient 5 forces polítiques ideològicament molt diferents. El portaveu socialista Ramon Burgués va acusar l'oposició d'unir-se contra el govern i de fer un judici paral·lel i els va demanar que reconsideressin la posició de bloqueig. Jutjant en aquesta sala a servidors públics que fins ara han mantingut sense cap taca la seva dedicació a aquesta ciutat. L'oposició ha decidit que res del que presenti aquest govern, encara que sigui beneficiós per la ciutat, encara que sigui beneficiós per als ciutadans, encara que tingui el seu beneplàcit, serà aprovat. Si el govern insisteix en no acomplir l'acord del ple, l'oposició repetirà el bloqueig a la sessió de febrer, cosa que farà la ciutat del tot ingovernable. Tot i que es deixa com a última opció per la diversitat dels grups, l'oposició no descarta una moció de censura.
La mala imatge de l'alcalde Manuel Bustos contrasta amb la de Pere Navarro, que ha vist reconeguda la seva feina com a alcalde de Terrassa. El seu nom apareix entre els millors alcaldes del món el 2012, una llista elaborada per la Fundació Britànica City Mayors. L'exalcalde de Terrassa, Pere Navarro, forma part dels 98 millors alcaldes del món segons el Premi World Mayor 2012 que convoca la Fundació City Mayors. Navarro i l'alcalde de Bilbao, Iñaki Azcuna, són els únics representants espanyols del certamen internacional que distingeix les tasques dels alcaldes pel benestar i la qualitat de vida de les seves ciutats. Azcuna ha estat finalment declarat el millor alcalde del món 2012 per davant de l'alcaldessa de Perth, Austràlia, i del regidor de Surakarta, Indonèsia. El Premi City Mayors va començar el gener de l'any passat amb la presentació de candidats per part de la ciutadania. Dels més de 900 alcaldes proposats per més de 200.000 persones, la Fundació va elaborar un llistat amb 98 candidats, dels quals 34 eren d'Europa. Finalment es van proposar 25 finalistes que han votat gairebé mig milió de persones d'arreu del món. La Fundació City Mayors vol premiar amb aquest reconeixement l'honestedat, el lideratge, la capacitat de gestió o la consciència social i econòmica, entre d'altres valors. També premia la capacitat per fomentar les relacions entre comunitats de cultures i societats diferents. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, s'ha reunit amb el president de l'Associació Catalana de Municipis. Ballar i Miquel Buch s'han trobat aquest dimarts a l'Ajuntament. A l'entrevista també ha assistit el tinent d'alcalde Alfredo Vega. Ballar i Buch han tractat diversos temes d'actualitat, molts referents a la ciutat i a la pròpia associació i també al model de finançament municipal. Terrassa forma part de l'associació des del març del 2010, una entitat que agrupa el 95% dels governs locals de Catalunya. El seu objectiu és defensar els interessos dels municipis i ser-ne la veu representativa. El 2012 ha estat un any força negatiu per a la venda de vehicles. A Terrassa, les matriculacions van reduir-se un 20% respecte al 2011, una caiguda en les vendes que va iniciar-se l'any 2008. El 2012 ha tornat a ser un any negatiu per a la venda de turismes a Terrassa. En tot el període s'han matriculat 1.624 unitats, un 20% menys que el 2011. Les xifres no han parat de baixar des del 2008, amb caigudes anuals similars, excepte el 2010, quan gairebé es van mantenir. En els darrers 4 anys, les matriculacions de turismes han caigut un 56%. Al desembre, la baixada ha estat d'un 25% respecte a l'any passat. En tot el mes, es van matricular 128 unitats, 5 menys que el novembre. Amb 186 unitats venudes, Toyota és la marca líder del 2012 i Desbanca Renault, ara segona. Les dues, junt amb Ford i Seat, acaparen el 40% del mercat de turismes a Terrassa. En la primera meitat del 2012, les matriculacions han estat de mitjana la meitat de les de fa 2 anys i pels vols d'un 20% menys que l'any passat. En la segona, les diferències no són tan dispars. L'agost ha estat l'únic mes del 2012 on les matriculacions de turismes han superat les dels 2 anys anteriors. En els darrers 3 anys, el registre de matriculacions més alt va ser el març del 2009, amb 350 turismes. Com l'any passat, la venda de vehicles tot terreny també ha caigut, en aquesta ocasió un 14%. El 2012 es van vendre 355 vehicles 4x4, que tot i el descens són més que els venuts el 2008 i el 2009. Al desembre les dades van ser positives i es van matricular 30 unitats, un 15% més que l'any passat i un 43% més que el novembre. Hyundai és líder absolut del segment dels tot terreny, amb 58 unitats venudes. Finalment, la venda de motocicletes ha seguit l'evolució dels darrers 4 anys, però ha moderat la caiguda d'un 5% respecte a l'any passat. El 2012 es van matricular 516 unitats. Des del 2008, la disminució de les matriculacions de motos ha caigut gairebé a la meitat. Al desembre, la venda de motos es va quedar en 19 unitats, un 14% menys que l'any passat i gairebé la meitat del novembre. Honda és líder en motos, seguida de Yamaha. La Sirena traslladarà l'any que ve la seva seu logística a una nova nau de més de 46.000 metres cúbics. El nou espai estarà situat al mateix indret que l'actual, a Can Parellada, però permetrà augmentar el volum de productes i, per tant, de punts de venda.
La cadena especialitzada de congelats La Sirena es traslladarà al febrer de l'any vinent a una nova nau logística de 46.400 metres cúbics, la qual cosa li permetrà créixer, garantir l'expansió de la companyia i millorar les operacions logístiques. La nova nau de La Sirena tindrà 15.300 metres cúbics més que l'actual. És propietat d'Acciona i estarà situada en el mateix recinte que la nau actual, el polígon de Camparellada. El nou indret permetrà ampliar l'actual assortiment de 750 referències al miler, sense problemes d'espai, i es preveu poder donar servei a 100 o 150 punts de venda més. Amb el canvi, també s'espera que es podran expedir més de 2.000 palets al dia. La Sirena aprofitarà el trasllat per introduir millores en el seu software de gestió de magatzems i optimitzar alguns processos com la recepció i la càrrega de camions d'expedició. La Sirena està considerada com a companyia líder del sector de congelats a Espanya. Va néixer ara fa 29 anys i en l'actualitat disposa de 240 establiments, donant feina a més d'un miler de treballadors. L'alcalde de Terrassa ha rebut aquest dimarts el líder veïnal Pablo Gómez. A la trobada també han assistit representants de les entitats del barri de Les Arenes. El motiu ha estat donar a conèixer a la ciutat el llibre Obres completes del padre Alejandro. Aquest escolapi va ser el fundador de l'escola Joan XXIII i missioner a l'Amèrica Llatina. El padre Alejandro García va escriure 9 obres que ara ha publicat l'editorial Claret. La presentació oficial del llibre es farà el 2 de febrer a l'escola de Les Arenes. Els representants dels barris han vingut també a convidar l'alcalde Ballar a assistir-hi. La recaptació de la venda es destinarà a l'ONG Àngel Blau. Sobre tota la problemàtica que va tindre. O sigui, que ningú guanyarà res, l'editorial perdrà. No, l'he aconsegut, l'editorial. Comprendre millor els paisatges i descobrir racons amagats del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt. Amb aquest objectiu s'han programat diversos itineraris guiats que es faran durant el 2013. Els interessats es poden inscriure contactant amb el Centre d'Informació del Coll d'Estanalles. El Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac ha programat un seguit d'itineraris guiats que es faran al llarg del 2013. Les sortides tenen com a objectiu ajudar a conèixer millor el patrimoni natural i cultural del parc i a gaudir del seu entorn. Aquest cicle de sortides, que s'inicia el diumenge dia 13 de gener amb un recorregut pel Castell de Pera i la recuperació del camí, es farà en diferents indrets del parc per tal d'oferir una visió àmplia de la diversitat del paisatge. Es tracta d'itineraris d'entre 2 i 4 hores de durada, guiats per un expert coneixedor del territori, que ajudarà els participants a interpretar i comprendre els paisatges i a descobrir racons amagats del parc. La vinya i les tines, patrimoni, els recursos naturals o els efectes del foc són alguns dels temes que tractaran les excursions. Les sortides van dirigides a un públic general i familiar, i és imprescindible inscriure-s'hi prèviament per tenir garantida la participació, contactant amb el Centre d'Informació del Coll d'Estanalles. La crisi esquitxa molts clubs esportius. El Natació Sabadell encara no havia fet ajustos de personal, però aquest nou any es va obligat a fer un expedient de regulació d'ocupació temporal que afectarà més de 200 treballadors. Si l'any passat va ser el Club Natació Terrassa que es va veure obligat a reestructurar el seu personal i fins i tot acomiadar algun treballador, aquest 2013 li ha tocat al Club Natació Sabadell, tercer club esportiu de Catalunya amb més de 34.000 socis, prendre mesures dràstiques per fer front a la crisi. L'entitat ha presentat un expedient de regulació d'ocupació temporal que afecta a 208 dels seus 225 treballadors, és a dir, el 92% de la plantilla. Aquesta decisió afecta tant empleats com entrenadors i esportistes, que veuran reduïda la seva jornada de treball en un 35% els propers 2 anys i els seus ingressos cauran entre un 30 i un 50%. No se'ns han escoltat i ara, clar, hem agafat per la drecera. Hem d'entendre com un esportista li pot fer un ERE. Perquè, clar, llavors el nedador, què nedarà? Una mà. Avui vens a jugar un partit, demà no vens a jugar el partit. Avui entrenes, demà no entrenes. Clar, és una mica il·lògic, no? Quan s'han fet fa 4 dies, doncs clar, renovacions, s'han fitxat fitxatges nous, clar, és algo que per això el treballador se sent una mica
molest amb això, no? És a dir, si no funciona, no funciona per ningú. El Natació Sabadell té 14 seccions esportives, sent la natació i el waterpolo els seus bucs insígnies. De fet, l'equip femení domina el waterpolo nacional els últims anys i el 2011 es va proclamar campió d'Europa. Per la seva banda, l'equip masculí, que aquesta temporada s'ha reforçat amb l'ex del Natació Svilen Pirelkov, és l'alternativa a l'Atleti Barceloneta en la disputa pels títols. A natació compta amb destacats esportistes com Aswin Wildeboer i fins la temporada passada Mireia Belmonte, dues figures de la natació espanyola i europea. En els darrers Jocs Olímpics va ser un dels clubs del món que va aportar més esportistes. Sindicats i empresa ja s'han reunit aquest dimarts per negociar aquest ERO temporal. I en futbol, aquest cap de setmana es reprèn la primera catalana. El Sant Cristòbal es veurà les cares amb el Farners. L'equip agarenc s'ha entrenat força aquest Nadal per millorar el seu joc i sortir del darrer lloc de la classificació. De moment, però, els parroquials estan capficats en al·legacions amb l'Avià. Aquest cap de setmana reprèn la primera catalana de futbol després de l'aturada nadalenca. El Sant Cristòbal visitarà dissabte el Farners i ho farà sense José Pérez Vacas, que ha causat baixa en l'equip parroquial. El conjunt que dirigeix Rafa Bermejo s'ha preparat a fons per tornar a la competició, amb l'objectiu d'abandonar l'últim lloc de la classificació, però l'actualitat de la plantilla està ara mateix als despatxos. I és que l'Avià, fins fa unes setmanes, líder de la Lliga, ha impugnat el partit que el va enfrontar el conjunt parroquial el 22 de desembre, en la darrera jornada del 2012, i que va acabar amb victòria pels de Bermejo per 1-4. L'Avià alega alineació indeguda de tres jugadors del Sant Cristòbal, Rubén Ruiz, Arjona i Òscar Vega. Aquests jugadors estaven sancionats amb un partit i van jugar al camp dels del Berguedà. El club parroquial, però, considera que ja van complir la sanció en la jornada anterior davant la Gramenet B, partit que no es va arribar a disputar al municipal de Can Anglada per impagaments arbitrals del club de Santa Coloma. De fet, el comitè de competició de la Federació Catalana va acabar atorgant la victòria al Sant Cristòbal per 3-0. Per aquesta raó, l'entitat agarenca ha tramitat un recurs basant-se en l'article 298.2 del Reglament General, que indica que es computen sancions, tot i que el text només fa referència quan un equip s'ha retirat de la segona volta de la competició. El comitè d'apel·lació serà ara l'encarregat de pronunciar-se i donar la raó a una de les dues parts. El director de cinema terrassenc, Antoni Padrós, presenta aquesta nit al Cinema Catalunya la seva darrera pel·lícula. L'Home precís arriba 20 anys després del seu darrer treball. A més, la Filmoteca ha recollit tota la seva filmografia en un DVD. Una bona oportunitat, doncs, de redescobrir aquest cineasta independent i el seu cinema indòmit i underground. Després de 20 anys de silenci, el director de cinema, Antoni Padrós, torna amb una nova pel·lícula, L'home precís, un conte de Nadal amb el personal estil que caracteritza tota la seva filmografia. El Cinema Catalunya acull aquest dimecres al vespre l'estrena a Terrassa del nou film que es projectarà junt amb el seu curtmetratge Pim Pam Pum Revolució. L'home precís, en principi, és un conte de Nadal. És un conte de Nadal una miqueta cruel, una miqueta dicencià. És un senyor que al dematí es lleva i veu que res de la seva rutina continua, o sigui que s'ha estroncat en certa manera. I és un viatge iniciàtic que ell no sap a on el portarà i el porta, doncs, vull dir, en certa manera, a trobar-se amb si mateix. L'estrena de L'home precís coincideix amb la restauració i conservació per part de la Filmoteca de Catalunya de tota la seva filmografia i que ara edita en un recull de DVDs. En aquest paquet, ja des del seu primer film, Alicia ha descobert La bomba de Napalm fins a la celebrada Shirley Temple History, amb d'altres gravacions inèdites. Són 540 o 80, no sé quants minuts, de cinema. I són totes les meves pel·lícules. Inclús hi ha una cosa que vaig fer quan pintava i estava a la Sala Gaspar de Barcelona, com a pintor contractat, doncs vam fer com una espècie de reportatge dels pintors que fèiem una col·lectiva, 8 mil·límetres. L'home precís ha despertat la passió de Padrós pel cinema que el podria fer tornar a la creació cinematogràfica. Si fes una cosa, faria una cosa totalment surrealista. Com, per exemple, no sé, per exemple, doncs vull dir, falses japoneses suïcides, per exemple. Padrós és considerat un dels millors representants del cinema underground europeu, que sempre ha treballat lliurement i apartat de corrents o modes.
Doncs amb el cinema irreverent de Pedrós arribem avui al final de l'informatiu. Poden continuar informats a través de la ràdio municipal, Canal Terrassa Vallès i el portal terrassadigital.cat. Gràcies per la seva atenció i fins demà, que acabin de passar un bon dia.